Amb l'emoció de cantar a casa davant dels seus amics i familiars, Melissa Sanley ha ofert un concert vibrant al Teatre Municipal al Jardí de Figueres. L'artista de Roses ha repassat els singles del seu repertori en la primera part del concert. La segona ha servit per preestrenar el que serà el seu nou disc, Song of My Soul, i que s'ha de publicar el mes de març de 2022. First steps I take, no fear at all. Melissa Sanley, que viu entre l'Empordà i Nova York, ha enamorat el públic amb una veu poderosa, acompanyada per una banda d'excel·lents músics amb els que ha demostrat una gran complicitat.